los dos. Vaya juventud. Seguro que anoche hicieron botellón. Oigan, despierten. ¡Va, despierten! ¡Bello! ¡Qué bello! Va, chavales, que me tienen que ayudar a encontrar una escuela para mi hijo, que va a ser 3 años. Acabamos de llegar al barrio y no conocemos nada. Si és una miqueta més, home, ja anirem més tard. Escolteu, no oblideu mai que si s'aixequem ben d'hora, però ben d'hora, i no hi ha retrets, i no hi ha excuses, som imparables. Escolteu, som imparables. Ostres, vostè és Josep, l'entrenador de futbol? El profe d'anglès? No, el fuster, Ah, llavors on és la seva dona? María, está haciendo las compras de Navidad. Ya sabes, es el cumpleaños de mi hijo. Que bo! Vinga, rovelló, hem d'ajudar a Josep i a Maria a trobar una escola pel seu nen Jesús. Que vagin al consorci. Al passat. Ja, i els pastorets ara, com cada Nadal, a pringar sobre un escenari, oi? Que no heu sentit que apareixeu els mòbils abans de començar l'obra? Diguin. Sí, carinyo, sí. No preocupis, pis. Jo ho faré així, sí. No, que avui no vaig al camp del Barça. Que el Barça del Tata no juga gaire bé, no? Vale, adeu, carinyo, adeu. Penja tu. No, tu. No, tu penja, no. Ja has penjat? Adeu. Bon dia, senyor. Qui és vostè? Bon dia. Soc Jeremías. Soc Jeremías. ¿Qué puc servir? Discúlpenos, es que en ese medio que me ayuden a encontrar una escuela para mi hijo aquí en Horta. Horta? Que potser us sabeu enterar de la Gran Nova? Quina Gran Nova? Que potser fan una altra vaca rostida al carretajo? Anem ràpid! Que no, que avui fan les jornades de portes obertes a l'Àngels Garriga. Àngels? Ha dit Àngels? Això seria fantàstic, És una escola d'aquí del barri. Jo vaig cap allà. Acompanyeu-me. Va, nois! Una escola, just el que estàvem buscant. Ah, sí, anem tirant. Va, vinga, que nosaltres tenim que parlar amb aquest bon home. Escolti'm, m'ha semblat que deia que no aniria a veure el partit del Barça. Ah, doncs a mi m'agradaria que us donessis de les presents. Quina barra. I on deu ser aquest Àngels Garriga? Mentre no sigui allà dalt, i fins i tot deuen tenir un propi microclima allà. Allà dalt? Va, ves, qui gosaria de pujar allà dalt cada dia, home? Ves. Escolta, Joquet, tu no sents pudor de sofre? Sofre? ¿Quién sois? ¿Y a dónde vais? Ui, ingeni, no s'enfadi, home. Calla. Responde. ¿Quién sois? Som uns bailets d'Horta. Bueno, jo soc de Nou Barris, però dic que soc d'Horta que mola més. Maldita sea. Más catalanes que tengo que españolizar. Decidme, ¿a dónde vais? Anàvem a l'escola Àngels Garriga, que ens han dit que és la millor del barri. Ángeles. Con ese nombre seguro que no es buena. ¿Y con qué intención vais allí? Amb la intenció d'inscriure a P3 a Jesús, el fill de Josep i de Maria. Maldita sea. ¿Por qué todo el mundo quiere ir a esa escuela? I vostè qui és, si es pot saber? ¿Que quién soy yo? Yo soy Satanás, el ministro del mal. Què diu, Satanàs? Si Satanàs vesteix de vermell. Veo que todavía no lo has entendido. Soy Satanás Verde. ¡Cagada, pastorets! Habéis despertado, mira, que comience la guerra. Venid aquí, furias de Horta, y que tiemble la tierra.
brutal, bestial, soy ministro del mal. Soy brutal, bestial, soy ministro del mal. Es brutal, bestial, es ministro del mal. Es ministro del mal. Es ministro del mal. Y ahora podéis empezar a trabajar. El niño Jesús en el Ángels Garriga no ha de acabar. May I have your attention, please? I am Princess Margaret. Yes, the relaxing school of Alcaldesa. On behalf of Ana Botella and Minister Baird, we speak English and not Catalan. La fúria del Safa sóc jo i el vostre nen un teatre tindrà per poder representar uns pastorets de veritat. Jo sóc la fura del torrent de Can Carbassa. D'espai anem sobrats. Estem al costat del passeig Maragall i Puixada no fa. La fúria de la Immaculada sóc jo. Un gran col·legi tenim, religiós i en poliesportiu per fer de Jesús un guanyador. Jo sóc la fúria del font i des d'allà, dalt de les muntanyes, dins d'un bosc ple de castanyes, se sentirà l'amo del món. Jo sóc la fura de Déu. Un espai aquí. Una mica combat, però molt... La fura de les carmelites sóc jo, des de Petes fins a l'institut. I amb fermesa i actitud, els tots nens sortiran. Escolta, Lloquet, no estan tan malament aquestes escoles, oi? Els hi demanem els menús i s'acaben de decidir. No siguis vagado. ¡Al loro! ¡Que te están embaucando! I escolta, Lloquet, i si fes una consulta entre el públic? Això. Una consulta vinculant, un parell de preguntetes... Sí. Tenen dret a decidir en un referèndum, oi? Sí. Sí, dos preguntas miserables. ¡A las calderas! Satanàs, no tiraràs enrere com amb les beques d'Erasmus? Ai, quina calor i ai, quina set que tinc! No ens podria donar un vaset d'aigua, sisplau? Oh, ja ho entenc. És la paraula aigua el te'ls vents. ¡Ah, miserable! ¿Cómo te atreves a decir esa palabra? Però saps què? L'aigua és vida! Cada gota compta! Atura't, ministre de la punyeta! Jo sóc la Mia i sóc la directora. És la professora. I estic farta que em toquis tant el sou. ¡Oh, rabia! ¡Es el día estar! Guarda't les teves lleis infernals i el que volem
aquests rabagants volen ser molt delegats. Está bien, tú ganas, pero que sepas una cosa. No tendrás becas de comedor! Vosaltres, seguiu-me, que avui hi ha jornada de portes obertes. Vinga, Romalló, anem, que em sembla que ja tenim escola. Jo el que tinc és una gana que espanta. Sabeu qui sóc jo? No. Sóc una fúria. Molt enfurecida. Aquest any m'han retallat el paper. Aquest any no seré la protagonista de l'obra. Aquest any m'han dit, ei nena, farem pastorets i tu seràs fúria. I jo els he dit, what? Com que fúries? Porto un any parlant d'així. He fet cursos d'enxaneta. I em diuen això. Nena, farem pastorets i seràs fúria i prou. I els he dit, well, si fem pastorets, què tal si fem pastorets feministes? I jo seré, i jo què, Romeo, o fins i tot Satanàs. Sabeu què m'han dit? Nena, ets nena, i seràs fúria. I els he dit, no, em presentaré al càsting de la Mia. A veure, la Carla, el Martí, el Tom, aquí ho faig molt bé. Faig molt bé, sabeu què m'han dit? Nena, parles molt malament el català, first. Second, aquest accent no ens agrada pas. I no pot ser de la Mia, perquè és baixeta i rodoneta. Així que o furta o porta. Ja s'ha dit? Well, seré fúria, però una fúria enfurecida amb les retallades. Prou retallades. I no tornaré a parlar així mai més. T'ho asseguro. Quina por que he passat amb aquelles bèsties de l'infern. Sort de la directora que ens ha portat fins aquí. Escolta, Lluquet, tu creus que en això de les portes obertes ens donaran alguna coseta per menjar? No sé, és que tinc una gana, una miqueta de pa amb tomàquet, pernil, formatget. Però saps què? Li podria enviar els de l'AMPA, que em sembla que tenen molts calés i si fotessin una mica de tiberi, omplirien petres cada any. Sí. Mira, em sembla que ja ve Josep. Josep, mira. Hola, pastors. Hola, Josep. Bon dia. Què tal? La geganta sempre amunt i sempre avall. La geganta sempre amunt i sempre avall. La geganta sempre amunt i sempre avall. És la colla gegantera que no paren mai. Menys el Bernabéu han portat la geganta a tot arreu. Deixarem el Sarró per aquí i... Opa, i d'altres. Que els hi puc ajudar amb alguna cosa? Sí, estamos buscando una escuela para mi hijo, mamá. Ha de comenzar la escuela este año y un pastor nos ha recomendado esta escuela y nos ha dicho que es muy buena. Y claro, aquí estamos. Para que día las puertas abiertas, obertas, nos puedan ayudar. Portes obertes. Avui les portes estan obertes. I us preguntareu el per què. Doncs perquè no és ni el primer cop, ni el segon, sinó el tercer cop que els mestres fan vaga. I què penseu vosaltres d'això? Escolti, i això de les portes obertes? El menjador estarà obert? És que moro de gana. Home, a la cooperativa nosaltres mai de mai fem vaga. Un duro. Què voleu?
Va, provelló, que això no és un restaurant, home, que és una escola. Va. Home, i què em podria dir del projecte educatiu de l'escola? Ara que no ens escolta ningú, us direm, així que estem en petit comitè. Aquesta escola és com la natura, on els cavalls i les euques juguen amb els dinosaures a ser avions o avionetes que sobrevolen per sobre l'oceà, mentre els científics perden el temps buscant minerals del 1714. Ja veig, ja. I què em podria dir dels professors? Els professors? Els professors. Jo crec que aquí l'únic que penca és en Xema. Home, va ser l'únic que va portar un vídeo el dia de l'assemblea, i sols cal veure els nens quan surten de l'escola. Vinga, baranes amunt, vinga, baranes avall, vinga, muntanya amunt, vinga, muntanya avall. Aquest Xema és l'hòstia. Doncs jo li diré que a mi la directora que ens ha salvat dels dimonis m'ha semblat molt eixerida. La mia. Ja és. La mia ja no és el que era. Des de que cada any els del teatre li fan una cançó, la mia ja no és la que era. Pensa que el Mia Style ha provocat moltes enveges dintre del claustre escolar. Doncs, Josep, anirem a donar una volta per l'escola i li acabaré d'ensenyar tots els equipaments. Vinga, som-hi. Escoltin, que em podrien dir on cauen els lavabos? És que torno a tenir caca, com l'any passat. Mira quién tenemos aquí. ¿Qué os ha parecido la escuela, Navarra? L'escola... bé, però no han tingut la decència de donar-nos res per menjar encara. Pues yo estoy viendo ahí un bolso que hace un buen olor. Yo de ti me comería todo lo que hay dentro antes de que se estropee. Sí que fa oloreta de pan pernil. Sí. Sí, és pan tomat de pernil. Ai, quina bona pinta que té la dona. Home, si agafar un trosset petitonet, algo que no s'intés, no passaria res, no? Un cocinet de res. Sí. ¿Cómo? Ladrón de bocadillos, ya lo dice la 11. Es triste de pedir, pero más triste es de robar. Yo ahora te condeno al infierno de las comisiones. Preparad las calderas de Pedro Botero. ¡Socorro, Lluqueta, ayuda! ¡Mayú! ¿Qué pasa? ¡No! Mira que bien. 2 por el precio de 1. Al infierno de las comisiones tú también. ¡Camada Pasturet! Miembros de las comisiones, que sepan estos dos que nadie que entra nuevo a P3 puede escapar de las afiladas garras del AMPA. Y ahora, mientras se calientan las calderas para cocer a estos malditos rabaganes catalanes, hablad, furia de las comisiones. Jo soc de la Junta i el meu poder no té igual. Puc fer canviar la piscina, mantenir a ratlla la cooperativa i canviar l'estafa pel salesià. Jo soc de la colla gegantera. I penseu mai, som gent amb molta trempera. Som els que fem els més milciats. I aquest any sortirem també per Carnestoltes. Salut!
tot i que ara ens mana Josep Anton. Vol que els dipòsits sempre siguin plens. No ens deixa portar els nens. Diu que ho destrossa tot. Jo soc d'Afers Exteriors. Jo em barallo amb l'Ajuntament i ho faig en solitari. Vaig a les reunions del barri i demano un pessebre per tots els nens. Jo soc de comunicació. Nosaltres posem notícies a la web. Per les que cal estar enregistrat. Pot ser que encara no ho hagis fet. Apunta. www.angelsgarriga.net. Jo soc del grup de futbol, Mares de l'Àngels Garriga. El meu marit és el que juga i sempre arriba tard. Fa una copeta. Jo soc del teatre i a mi el que m'agrada és... Riure! I fer plorar els nens, les nenes i empaitar-los. Per mi, fer el teatre, per mi és un tràmit. El que vull és que acabi ràpid. Nuestras almas poderosas triunfarán, estoy seguro. Y ahora repartir las hojas de inscripción y aseguraos que estos dos se apuntan como mínimo un par de comisiones. Ah, y la del fútbol de padres no cuenta. Vosotros cumplirem! Ai, diu què? Ai, que ja em veig gran cada dissabte al matí, a l'hort. I jo, a la festa major d'Horta, a la de Nou Barris, a la de Guinardó, portant la geganta, jo que tinc claustrofòbia. I sense apuntem a del teatre, diu que se'n van a sopar i fer una festa després. Jo em deixem a punt de futbol, que necessiten algú que faci un gol. ¡Basta de cháchara! Las calderas están a punto y no tengo todo el día, que esta obra ya dura demasiado. Satanàs, una cosa, no et sembla? Complir les calderes amb aigua és malgastar-la? ¿Cómo te atreves a pronunciar esa palabra en mi presencia? Mira, escolta, l'aigua és vida! Cada gota compta! Humillado de esta forma. Guarda't les teves comissions infernals i deixa que el fill de Maria vingui a l'Àngels Garriga. Todo mi esfuerzo por los suelos. Mariano, he fallado, Mariano. Vés-te'n i no tornis. Pero que sepas una cosa. Tendrás que hablar castellano porque también es lengua vehicular. Vinga, va, vosaltres seguiu-me que anem a formalitzar la inscripció del nen. Wow. Déu-n'hi-do. Quina directora, Això és una superdirectora, Sortia, anava caminant, poc de passeig per avall, vaig veure un grup que pujava, vaig seguir-los i vaig dir fora, i ara pujo a més cada matí. A la porta d'esperar, ara el Santi ja no està, no sé qui el trobaré, no hi ha ningú que vulgui si pensar, la lloc per a pagar, aquesta escola m'estaciona des d'humà. Via, via, és una superdirectora, altres fas, i va ser fent de professora la
sense lámpara. I quan he vist els projectes escolars